Taques catalanes. El joc conté un tauler amb 2 bases, targetes de colors, 2 daus de pedra, paper, tisora, 2 daus de números i 2 fitxes de joc. Es pot jugar 2 equips d'entre 2 i 3 persones a cada equip. L'edat recomanada és a partir de 12 anys. Una partida aproximadament pot durar 40 minuts. Es fan equips si sou més de 2 persones. Agafes el tauler. El poses damunt d'una superfície plana. Reparteixes una fitxa per cada equip. Col·loques les targetes al costat del tauler de cap per avall perquè no es veien les. L'objectiu del joc és arribar primer a la base de l'equip contrincant. Comença el jugador o equip que hagi guanyat el pedra, paper o tisora. Com es juga? El jugador que comença tira el dau dels números i avança el número de caselles que calgui. Quan caigui en una casella de pregunta, l'equip contrari agafa una targeta i li llegeix. Si no l'encertes, retrocedeixes al lloc anterior i passa el torn a l'altre equip. I si l'encertes et quedes on estàs, però també passa el torn a l'equip contrari. Quan els 2 jugadors es troben, no es poden creuar. S'han de quedar a la mateixa casella i tirar els daus de pedra, paper, tisora. Qui perdi s'haurà d'anar a la base inicial i seguir jugant. Quan es tornin a trobar, hauran de tornar a tirar els daus de pedra, paper, tisora. I qui perdi haurà de tornar a la seva base, i així successivament fins a aconseguir l'objectiu del joc.